I en bàsquet, la notícia del dia la protagonitza aquest home que veus. Acord total entre l'Estia Menorca i Alberto Corbacho perquè el jugador palmasà renovi per una temporada més amb l'equip de Vintalfa. Una renovació de luxe, la primera de cara al pròxim curs. L'Estia farmacia el tirador més efectiu del bàsquet nacional de la darrera dècada i, al contrari que l'estiu passat, el contracte no hi figura cap clàusula de sortida en cas de rebre una oferta de superior categoria. Corbacho s'uneix així a Urko Otegi, l'únic jugador amb contracte en vigor. Pitu Jiménez, Xavi Hernández, Adri Méndez i Raúl Timoner també tenen l'oferta de renovació damunt la taula.